A la classe d'avui finalitzarem la part restant corresponent a la primera part del bloc de FDI i ja en la següent i última classe corresponent a l'evidència 1 el que farem serà analitzar el bloc de docu, és a dir, documentació i cerca bibliogràfica. Anem a mirar els diferents dissenys que encara no hem estudiat, que és els tipus de dissenys quasi experimentals, després analitzarem els dissenys de cas únic i finalment els dissenys ex post facto. A la darrera classe vam començar a analitzar una mica les característiques bàsiques corresponents als dissenys quasi experimentals, però anem a comentar quins en teníem concretament. Avui començarem per això anem a la pàgina 16 per inferior, d'acord? Però abans de res, en plan recordatori, recordeu, si us plau, que els dissenys quasi experimentals es caracteritzaven per manipular la variable independent, aspecte que també succeïa en els dissenys experimentals. A més, també podien controlar variables estranyes, també característica pròpia dels experimentals. Però a diferència dels experimentals, que feien una assignació aleatòria, en els dissenys quasi experimentals no n'hi haurà assignació aleatòria. Això comportarà una certa disminució de la validesa interna. A partir d'aquí, un aspecte fonamental és disposar en molts estudis corresponents a dissenys quasi experimentals d'un pretest. Per què és important el pretest? Perquè quan parlem de dissenys experimentals, degut a l'assignació, podíem assegurar l'equivalència dels grups, o podíem partir que els grups eren equivalents. Com grups partien del mateix moment, mirant només el posttest era suficient per analitzar quina era o si realment el tractament era eficaç. En canvi, quan estem parlant de dissenys experimentals, no puc assegurar l'equivalència. Per això és fonamental plantejar un pretest, que el pretest m'indicarà d'on parteixen els dos grups, o els que tinguem, i així poder analitzar millor l'evolució corresponent, si el tractament és o no és eficaç. Si jo només mirés el posttest i no disposés del pretest, com no puc saber d'on parteixen, aquesta informació estaria moltes vegades completament esbiaixada. Per això és recomanable en la majoria d'estudis plantejar a poder ser un pretest. Una vegada dit això, ara sí ja ens centrem en els diferents tipus de dissenys. Començarem amb els més simples, que són els dissenys preexperimentals, estructures bàsiques de comparació, d'acord? Són, amb diferència, els més febles dels quasi experimentals i els que, al cap de la fi, permeten inferències causals més febles en comparació amb la resta. Seran molt més potents, altres que veurem ja a continuació. Aquí, bàsicament, en tenim dos, els dissenys pre-post amb un sol grup i disseny només post simple, que veurem que tenim dos tipus, simultani o cohorts, d'acord? Comencem el primer, pàgina 16 per inferior, disseny pre-post amb un sol grup. És, en aquest cas, un disseny que s'anomena preexperimental, d'acord? Clar, què tindríem en aquest cas? Faríem una observació, després plantegem el tractament i tornem a observar. Però clar, parlem d'un sol grup, d'acord? Aquí trobem l'amenaça història de forma molt clara, perquè pot haver influenciat qualsevol altre aspecte més enllà del tractament plantejat. Per tant, evidentment, en aquest cas, el disposar només d'una mesura de la variable depenent abans i una després, en el centre fem el tractament, però poden haver molts aspectes que estiguin influenciant. Per tant, evidentment, com bé dèiem abans, permet una inferència causal molt feble. En aquest cas, les inferències causals que es poden extreure dels dissenys preexperimentals seran sempre molt febles, d'acord? Treballem amb un sol grup i tots els subjectes passen pel tractament. Una altra opció, que també és un disseny preexperimental, que no és dels més adequats ni molt menys, seria el disseny només post simple, d'acord? En aquest cas tenim un grup experimental i un grup control, però no fem pretest, que era el primer que estàvem comentant. Si jo només tinc la informació del final i no tinc un pretest, no puc saber o no puc assegurar que els grups partien de moments iguals. Evidentment, si no puc assegurar l'equivalència, la informació podrà estar esbiaixada. Dintre d'això tindrem bàsicament dues vessants, el simultani i després també tindrem la informació de cohorts. Són els dos tipus diferents. La diferència bàsicament és que el simultani es fa en el mateix moment temporal, d'acord? Tindrem un grup que en aquest cas sí que rebrà el tractament, l'altre que no rebrà, però només mesurarem la informació al final. La variable depenent es mesura una vegada i al final. En canvi, en el disseny pre-post amb un sol grup, mesuràvem la variable depenent en dos moments, abans i després. Però clar, teníem un sol grup només, que tampoc era una situació idònia. Ara mateix estem mesurant al final només la informació de la variable depenent, però amb dos grups.
un grup que rep tractament i l'altre que no rebrà el tractament. I serà simultani, d'acord? En el mateix moment. Aquí no parlem moltes vegades de grup control, parlem de grup control quasi equivalent o quasi grup control, d'acord? A vegades, per què? Perquè com a tal no és un grup control, ja que no puc assegurar l'equivalència. Tindrem el tractament que farà el grup experimental, grup control, observació corresponent i observació. Què succeeix? Que, torno a dir, jo aquí no puc assegurar que els grups siguin equivalents i això, evidentment, comporta que la comparació d'aquestes observacions pugui estar esbiaixada. Aquí, no hi ha dubte, trobem l'amenaça d'història i també de selecció, que és a causa del fet, bàsicament, que els dos grups presenten o poden presentar característiques diferents. Llavors, en aquest sentit, la comparació que estarem fent, que és comparar el moment final de l'experimental i del control, pot estar, com bé dèiem, esbiaixada. De forma similar, tenim també, més que l'estudi simultani, el de cohorts. De cohorts, bàsicament, és quan parlem, bàsicament cohort és com quan parlem de promoció o de generació, al cap i a la fi, d'acord? I la diferència, quan estem parlant d'un cas de cohorts, és que aquesta línia serà una línia ondulada, com podeu apreciar en el gràfic. Llavors tenim que es donen en moments diferents, d'acord? Perquè són diferents generacions. Llavors farem el mateix. Tindrem un grup experimental i un grup control. El grup control, per exemple, és la generació de l'any 2020 i després tenim la informació del grup experimental, que és l'any 2026, d'acord? I analitzem la informació. Així puc analitzar quina és l'evolució corresponent, d'acord? Ahir puc plantejar millor el moment 2 perquè estem parlant d'un altre moment en qüestió. Així és com plantejaríem aquest tipus de dades. Tindríem el grup control, el grup en aquest cas experimental i s'estudien en dos moments diferents, ja que són dues generacions diferents, d'acord? Cadascuna, molt important, dels grups és una cohort diferent, com estàvem comentant. I aquí un problema greu seria l'amenaça d'història, perquè, evidentment, el grup de l'any 2020 potser no és comparable perquè hi ha hagut molts canvis amb el de l'any 2026. I aquí tindríem un problema també addicional de la no equivalència dels grups. Torno a dir, per solucionar aquests problemes és una solució senzilla plantejar un pretest. Si jo tinc un pretest, puc assegurar d'on parteixen els dos grups i així analitzar millor l'eficàcia del tractament. Igual que en el primer cas, seria tan senzill com afegir un grup control i així avaluar si en el grup control ha patit el mateix canvi que el grup experimental. Si no és així, puc demostrar l'eficàcia del tractament. Llavors, això ho farem a partir ja dels següents dissenys, que són els dissenys realment corresponents ja a la informació d'experimentals. Fins ara hem fet els dissenys preexperimentals, que ja els he comentat, pàgina 16 inferior i pàgina 17 superior, i ara ja anem als dissenys prepost, que són dissenys, com a tal, i aquests sí, experimentals, d'acord? Aquí la inferència causal és molt més elevada que no pas en els dissenys preexperimentals. El que farem serà, el que comentàvem, el problema que hi havia en el disseny pre-post amb un sol grup era que només estudiàvem un sol grup i no podia assegurar que la variació fos deguda al tractament. El que fem és afegir un grup control ara mateix, d'acord? Afegim un grup control. Per tant, en aquest cas, tindrem el grup control també amb dues mesures, amb el pretest i el posttest, d'acord? Tindrem el pre i el posttest en el grup control. Esborro això d'aquí perquè no hi hagi cap confusió. I tindríem en aquest cas el grup experimental amb el pre i el post i el grup control amb el pre i el post. Així podem analitzar l'evolució corresponent dels subjectes i podem comparar si al grup tractament la millora és major que en el grup control o si hi ha diferències entre els dos grups. Aquesta informació és molt més adient per assegurar la inferència causal corresponent al que estem analitzant, que és com la variable independent influencia, afecta, determina a la variable dependent. De forma similar també tenim el disseny pre-post amb quasi control. Recordeu que aquest grup no és un grup control perquè és un grup quasi control, ja que no puc assegurar l'equivalència dels grups. Llavors, parlem d'un grup quasi control amb una cohort diferent, d'acord? Aquí parlem bàsicament de la mateixa idea que abans, però afegim. Tindríem el pretest corresponent, després tindríem el posttest del grup, en aquest cas, de la cohort, que seria, per exemple, l'any 2020, com deia abans, després tindríem el pretest
del grup que realment està fent el tractament i la informació del post-test. Així mesuraríem aquesta informació. Clar, anteriorment el problema principal és un problema de selecció, ja que els grups poden ser diferents. Aquí el problema principal és el problema d'història, ja que el treballar amb cohorts diferents, evidentment, hi ha una amenaça clara de la història. Generalment, quan parlem de cohorts, treballem en mateixes institucions, d'acord? Acostuma a ser el més normal. Mateixa universitat, mateixa hospital, el que estiguem fent, d'acord? Això fa que al treballar en la mateixa escola, la mateixa universitat, el mateix hospital, que la selecció o l'amenaça selecció quedi solucionada, però l'amenaça història, en aquest cas, serà evident que no es pot solucionar degut a que estem treballant en moments històrics diferents, d'acord? I després també tenim la següent informació, que és a la pàgina 18, el següent punt, que és el disseny només post. Clar, si estàvem dient anteriorment que si teníem la informació d'observació 1 i el control observació 2, d'acord? Teníem aquesta informació, perdó, 1. Què succeeix, si us plau? Que si només tenim un grup experimental i un grup control, no puc assegurar l'equivalència dels grups. Llavors, una solució era plantejar el pretest. Una altra opció és agafar-ne més grups. Si agafo molts grups, agafem molts grups control i molt grup experimental i veiem si en tots els control l'evolució és la mateixa o al final és igual, més que l'evolució al moment final, perquè només tenim una mesura, i experimental també. És a dir, en aquest cas, el que podríem fer és, més enllà de l'experimental i el control, afegir-ne més. Afegir un altre experimental, per dir alguna cosa, d'acord, i afegir-ne dos controls, d'acord? D'aquesta forma, què puc veure? Si en aquí, per exemple, veiem certa puntuació que és similar a aquesta i aquestes dues són diferents d'aquesta i són similars entre elles, segurament això és simptomàtic que l'experiment, que el tractament està sent eficient, d'acord? Però clar, és cert que no és la millor opció, si tenim un pretest seria més adient encara, però és una opció pel motiu que no es pugui realitzar d'alguna forma o una altra un pretest. Llavors, en aquest tipus d'estudis, dissenys només en post, el problema és com saber només amb dues mesures si és la tendència prèvia o és una regressió de mitjana. Clar, és complicat en aquest cas, només tenint la mesura final, saber realment si el canvi és degut al tractament o no. Llavors, evidentment, quants més grups tinguem, més podré assegurar aquesta informació, però potser és més adient poder realitzar un pretest i així obtinc també una informació similar. I després tenim els dissenys de sèries temporals interrompudes, d'acord? En aquest cas el que fem és mesurar diferents vegades la variable depenent abans i diferents vegades la variable depenent després. Això bàsicament correspondria a analitzar i fer diferents pretests i diferents posttests. D'aquesta forma tinc més dades i m'asseguro en major mesura que realment el tractament estigui sent eficaç. Penseu que si jo només agafo una mesura del pretest i el posttest, poden influenciar diferents aspectes. Si jo agafo diferents mesures del pretest i diferents en el posttest, evidentment la validesa interna augmentarà sens dubte. Evidentment, si parlem de validesa interna, els dissenys preexperimentals eren que tenien menor validesa interna. Els següents dissenys, que eren els dissenys pre-post, que hem analitzat també, tenien una major validesa interna, com també els dissenys només post, però en diferents grups. Encara que tindria més la informació del disseny pre-post. Però els dissenys de sèries temporals interrompudes són els que tenen una major validesa interna, perquè amb més seguretat puc demostrar que les variacions de la variable depenent venen provocades pel tractament, ja que analitzem la variable, en aquest cas, depenent en diferents moments. I el més idoni, l'ideal, seria el segon d'ells. El primer, tenim la informació corresponent a una sèrie temporal interrompuda simple, on només tindria un grup, bàsicament, on miraríem la informació de l'evolució corresponent, però l'amenaça història aquí continuaria. Plantegem 3 moments, però poden ser més. Podem plantejar tants moments com vulguem d'analitzar la variable depenent abans i després del tractament. En canvi, l'ideal seria plantejar també un grup control i també mesurar la informació corresponent en aquest grup i així veure les diferències entre tots dos grups. També podria afegir-ne més grups, evidentment, i encara tindria major validesa interna. Com més complex sigui l'estudi que estiguem realitzant, major validesa interna tindré i més seguretat tindré que les variacions de la depenent venen provocades per la independent.
Això no treu que a vegades és impossible per recursos econòmics o temps realitzar tants grups en aquest tipus d'estudis, d'acord? Però, com a ideal, si jo el que vull realment és tenir la major validesa interna i assegurar-me la causalitat corresponent, poder fer inferències de causalitat, el més adient seria el de sèries temporals interrompudes en grup control no equivalent. Parlo de grup control no equivalent perquè, recordeu, mai puc assegurar en dissenys quasi experimentals que els grups siguin equivalents, ja que la formació no ha estat a partir d'una assignació aleatòria. Aquesta és la informació dels dissenys quasi experimentals. Tenen característiques similars a les que comentava anteriorment amb dissenys experimentals, d'acord? Però torno a dir, tenen menor validesa interna, d'acord? Perquè tot això s'entengui bé, vaig a ficar un exemple, que és el que estàvem ficant en les anteriors, que és si l'assistència a classe modifica, canvia la informació corresponent a les notes, d'acord? Llavors, en primer terme, si us hi fixeu, en la informació de la pàgina 16, què succeïa? Que tenia només un grup, d'acord? Llavors jo tenia la informació de les notes, vaig a plantejar notes inicials, després el que fèiem era assistir a classe i mirar notes al final, d'acord? Què succeeix en aquest cas? Que la millora de les notes és degut a això o és degut a que hem estudiat més hores, degut a que l'examen ha estat més fàcil, el que sigui? És que no ho podem saber, d'acord? Llavors, per això dèiem que hi havia, en aquest cas, una amenaça història molt clara. Després hem plantejat aquest altre exemple, on plantejava en aquest cas l'aplicació de 5 a classe, aquests no anaven a classe, i miràvem la informació al final. Què succeeix? Que si aquests treuen un 6 i aquests treuen un 6, podríem pensar que assistir a classe no està millorant, però és que potser aquests partien d'un 1 i aquests partien d'un 5, d'acord? Llavors, en aquest cas, anar a classe sí que està millorant la informació. Jo aquí parlo d'anar a classe, generalment parlem de tractaments, d'acord? Però perquè es vegi la idea, així ho estic plantejant. Llavors, en aquest cas, si no tinc la informació inicial, només amb la final, evidentment, tenim certes amenaces. Després, si parlem de cohorts diferents, d'acord? En aquest cas, tenim aquesta idea. I aquest grup no assistirà a classe, aquí sí que assisteix. Però partim de generacions diferents. Unes van estudiar l'any 2020-2026. Hi ha hagut molts canvis, moltes coses. Llavors, és una opció, però torno a dir, no seria la idònia. A partir d'aquí, el que podíem afegir era fer un pretest, i això ja milloraria molt la informació, d'acord? Aquí ja podria plantejar la informació corresponent a un pretest, i així analitzem i tenim les notes abans d'assistir a classe, notes abans de no assistir, i després, notes després d'haver assistit o de no haver assistit. I així ja puc comparar millor. Torno a dir, si aquí partim de 2 sisos, però aquí partien d'un 5 i d'un 5, no hi ha hagut una millora per assistir a classe. Si aquí partien d'un 0 i aquí d'un 5, sí que hi ha hagut una millora pel fet d'assistir a classe. Així podríem plantejar aquesta informació. El mateix amb cohorts, d'acord? On podríem plantejar la nota inicial i final del grup que no va a classe i una altra generació, la nota inicial i final d'aquest grup que sí que va a classe, d'acord? A cap de la fi, però torno a dir, en aquest cas tindríem el problema de l'amenaça d'història, d'acord? I després hem comentat la informació corresponent al disseny només post. Si jo tenia la informació de, en aquest cas, els que 2 grups o 3, per exemple, puc plantejar 3 grups que sí que vagin a classe i analitzo aquesta informació. Analitzo si aquests 3 grups, quines són les seves notes. I també agafo 3 grups control, que són 3 grups control que no van a classe. Aquests són els que s'hi van i els que no van, 0,1. I llavors puc analitzar si tots els seus control acaben més o menys amb un 4 i tots els experimental acaben amb un 7, vol dir que segurament està sent efectiu. Encara que la solució idònia seria realitzar diferents exàmens abans i després per veure quina ha estat l'evolució corresponent després d'assistir a classe respecte al grup que no assisteix a classe, al grup control. Això és una mica la idea del que m'aportaria addicionalment els dissenys quasi experimentals en aquest tipus de recerca. Una vegada vist això, anem als dissenys de cas únic, que és quan treballem amb n igual a 1. Això ho disposem, si us plau, a la pàgina 19, d'acord? En aquest cas, el disseny s'aplica la variable independent a un sol individu, per estudiar
quins efectes comporta sobre la variable dependent. Moltes vegades en psicologia és plantejar un tractament, plantejo el tractament i veig l'evolució en aquest subjecte, en aquest individu, d'acord? Evidentment, procurem la causalitat perquè hi ha manipulació de la variable independent, però estem treballant només amb n igual a 1, d'acord? Evidentment, com sempre, busquem l'associació entre les variables, la temporalitat, és a dir, que la variable independent precedeixi a la variable dependent, i l'absència d'espurietat. En tenim diferents estructures. La més bàsica de totes és la disseny AB. El disseny AB, quan parlo de línia base, d'acord? Que és quan el tractament encara no s'ha aplicat. I la B és una vegada el tractament ja s'aplica. Repeteixo, molt típic dintre de les ciències de la salut. Llavors, l'ideal seria que la línia base fos el més estable possible. Jo tinc la informació corresponent a diferents mesures de la variable dependent. Llavors, mesurem la variable dependent en molts moments. Apliquem el tractament i veiem quin és el canvi. Aquí esperaríem, evidentment, si parlem, per exemple, de les notes, que després de començar a assistir a classe millorin les nostres notes, d'acord? Això és una mica la idea. Busquem sempre, procurem una línia base el més estable possible per poder analitzar després, de forma més senzilla, l'evolució corresponent. Com parlem d'un sol subjecte, és senzill mesurar la variable dependent moltes vegades tant previ com posterior a l'aplicació del tractament, d'acord? El disseny AB ens permet aquesta informació, però no permet descartar l'espurietat, és a dir, estudia l'associació de forma evident, puc estudiar també la idea de temporalitat, perquè primer estic sense el tractament i després amb el tractament, però no permet descartar l'espurietat, perquè poden haver altres variables que estiguin influenciant en aquest canvi. Jo no puc assegurar, com estem treballant amb un sol subjecte, que aquest canvi sigui realment degut al tractament. Llavors, aquí tenim un petit problema. Per solucionar això, tenim dissenys més complexos, que són els següents. Disseny AB, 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 que seria, una vegada apliquem el tractament, si, en aquest cas, jo trec el tractament, què esperaríem? Ja sigui al mateix moment o posterior, que la informació comencés a disminuir, d'acord? Així m'asseguro que era el tractament el que estava comportant la millora. Moltes vegades el tractament té un efecte residual i pot ser que la disminució no vingui en aquest moment, sinó més endavant. Però la idea és aquesta, és que esperem que al retirar el tractament hi hagi un empitjorament de la situació del subjecte en qüestió. Evidentment, aquesta situació és una mica més criticable des d'un punt de vista ètic, però si treballem amb un pacient i veiem que l'evolució era positiva, retirar el tractament és una situació que no és favorable pel que és subjecte. Però ens ho podríem plantejar per analitzar de forma més congruent si realment el tractament és efectiu. Això, evidentment, millora el disseny AB. El disseny AB, per exemple, puc plantejar, sempre recomanable a poder ser finalitzar amb el tractament, ja que així tenim més informació i el tractament en principi és idoni pel subjecte que estem analitzant, d'acord? Tindrà major validesa interna que no pas el disseny AB, que era un disseny amb menor validesa interna, d'acord? I aquest disseny, el AB, tantes vegades com considerem, ens donarà més garanties que l'efecte observat es dona degut a l'aplicació del tractament, d'acord? Això és important i, repeteixo, podem aplicar el tractament diferents vegades, però comporta cada vegada que l'apliquem que abans s'hagi de retirar el tractament i això, en general, és contraproduent pel subjecte analitzat. Després també tenim un altre tipus de disseny, que és el disseny BAB. Aquí, bàsicament, si el problema que presenta una persona requereix atenció immediata. Llavors, generalment és més recomanable, ideal, disposar d'una línia base, perquè així sabem d'on partia. La línia base pot ser que sigui, com en aquest cas, molt estable, o, per exemple, que tinguéssim una línia base on hagués disminuït la informació. I a l'hora d'aplicar el tractament, després vegem clarament una millora, d'acord? Però el que és evident que la línia base em dona informació prèvia al tractament. Per tant, si podem, millor sempre primer una línia base. En aquest cas, pel motiu que sigui, el disseny BAB es presenta una persona que requereix de forma immediata l'aplicació del tractament. Per això comencem directament amb el B. Quan parlo de B, parlo de tractament i això és previ al tractament, d'acord? Llavors, a vegades, directament comencem ja amb l'aplicació del tractament.
D'aquesta forma no disposem línia base, però el subjecte requereix ràpidament algun tipus de tractament. Una vegada veig que està funcionant, el puc treure per veure com canvia la condició del subjecte. I finalment sempre, com bé dèiem abans, sempre recomanat finalitzar amb l'aplicació del tractament, ja que ens dona un altre canvi i al final penseu, aquí estem estudiant aquest moment i aquest moment. Aquí igual, estudio aquest moment, aquest, llavors, com l'ideal és finalitzar amb el tractament, millor que sempre la darrera opció, el darrer espai, correspongui a l'aplicació del tractament en qüestió. Aquí estic parlant del supòsit que un augment de les puntuacions comporta una millora del subjecte. Si parlés d'ansietat, seria el contrari. Aquí desitjaríem que l'aplicació del tractament comportés una davallada de les puntuacions. Llavors, això en funció de si estem parlant d'un aspecte funcional o disfuncional, ens interessarà que augmenti o que disminueixi després de l'aplicació del tractament en qüestió. Torno a dir, aquest tipus de dissenys té el problema que hi ha una retirada del tractament i això des d'un punt de vista ètic pot ser una miqueta més criticable. Per això tenim uns dissenys una miqueta més complexos que són els que tenim a la part inferior, d'acord? O quan no es pot aplicar la retirada del tractament o quan no és recomanable, podem aplicar els dissenys de línia base múltiple, d'acord? Aquí s'aplica un tractament en diferents subjectes o diferents contextos o en diferents conductes, d'acord? Clar, en aquest cas, a diferència dels que estàvem comentant ara mateix, els darrers últims dos, el AB i també la informació del BAB, el disseny de línia base múltiple no cal que retiri el tractament i això evidentment és algo positiu, però s'han de complir certes característiques, d'acord? Per aplicar aquest tipus de procediment hem de partir que les diferents variables, conductes o contextos o subjectes siguin entre ells independents i que les diferents conductes, contextos o subjectes siguin igual de sensibles al tractament, partint d'aquesta base per poder dur a terme aquest tipus de disseny, d'acord? Llavors tenim tres tipus, com podeu veure. El disseny de línia base múltiple entre subjectes. En aquest cas parlaríem de subjectes amb mateixes condicions respecte al que estiguem estudiant, d'acord? Si jo vull plantejar la informació corresponent a un grup de gent que té autisme, doncs que siguin tres persones amb unes condicions molt similars i, torno a dir, entre ells independents i que siguin igual de sensibles en principi al tractament que estem plantejant. Llavors la idea seria, com podeu veure aquí, tenim tres subjectes, d'acord? Fica, em sembla... bueno, tres persones, persona 1, 2 i 3, d'acord? I veiem l'evolució. En aquest cas, si us hi fixeu, la primera de les persones en aquest punt és quan apliquem el tractament i veiem si hi ha un canvi. En el subjecte 2, el tractament s'aplica més tard i també veiem si hi ha un canvi. I en el subjecte 3, el tractament s'aplica encara més tard i veiem si hi ha un canvi. Clar, la idea quina és? Que en aplicar els diferents moments augmentarà la validesa interna. Al cap i a fi, el que estem fent bàsicament és aplicar el tractament en tres moments, que és el que fèiem abans amb el model, si plantejàvem A, B i B, d'acord? Clar, si plantejàvem això, què succeeix? Que l'aplicàvem en tres moments. És cert que aquí la retirada del tractament també ens aportava informació sobre l'eficàcia del mateix, però amb tot i això, aquí no s'ha de retirar. Tenim tres subjectes homogenis, condicions pràcticament similars de subjectes, i analitzem com canvia la seva condició una vegada apliquem el tractament. De forma similar que hem fet amb subjectes, es podria fer entre contextos. Com podeu veure en aquest cas, per central inferior, pàgina 19, tenim el tractament per reduir el consum d'alcohol d'un individu alcohòlic a casa seva, a la feina i amb els amics. Primer apliquem la informació a casa i veiem com hi ha una davallada en el consum d'alcohol. Un temps posterior a la feina, on veiem que també hi ha una davallada en el consum d'alcohol. I per últim, oci, on també hi ha una davallada. Així podem demostrar que el tractament és eficaç, perquè en els diferents contextos ha tingut una eficàcia positiva, evidentment, d'acord? I després tenim el disseny de línia base múltiple entre conductes. Són els més típics, subjectes, contextos i conductes. Aquí tenim el tractament per un nen que dedica temps diàriament a tres tarees, a tres tasques. Tocar l'instrument musical,
els estudis de classe i lectura, d'acord? Llavors veiem com després d'aplicar aquest tractament hi ha una millora en el temps que dedica tant a tocar l'instrument, després també a estudiar i també a llegir. Veiem en aquest cas com el tractament sembla que sí ha estat sent eficaç en les diferents conductes estudiades. Aquesta és una mica la idea per poder aplicar el tractament sense haver de retirar-lo i poder aplicar-ho en diferents contextes, diferents conductes o diferents subjectes, d'acord? Una vegada dit això, ja tenim el cas únic. Cas únic, bàsicament, té la part positiva que podrem mesurar la variable depenent moltes vegades, tant prèviament com posteriorment a l'aplicació del tractament, d'acord? És força interessant. El problema que hi ha algunes de les tècniques que poden ser més criticables des d'un punt de vista ètic, d'acord? I que no disposarem d'un grup control, com per exemple sí que podríem disposar tant en dissenys experimentals com en quasi experimentals, on teníem el grup control no equivalent. Una vegada dit això, anem allà a l'última part corresponent a aquesta primera part del bloc de FDI, que són els dissenys ex post facto. Fins ara, en tots els dissenys que hem fet, buscàvem sempre clarament la causalitat i podíem manipular la variable independent, tant els experimentals que ho hem fet originalment, com els experimentals, com els de cas únic n igual a 1, en tots ells hi havia manipulació de la variable independent. En canvi, dissenys ex post facto no hi haurà manipulació de la variable independent. Són dissenys no manipulatius, d'acord? Sí que volen estudiar causalitat, és a dir, volen analitzar com una variable influencia afecta l'altra, i en comptes de parlar de variable independent i variable dependent, moltes vegades, com ja sabem, parlem de variable d'exposició i variable de resposta. En funció de si ha estat o no ha estat exposat a una variable, serà més o menys possible que aparegui certa resposta, d'acord? En aquests casos, si us plau, el control és indirecte, la selecció de participants, estandardització del procediment i un control estadístic de variables de confusió. És a dir, que no hi haurà manipulació de l'independent, no hi haurà tampoc assignació aleatòria, perquè no podem manipular la independent, però sí que és cert que en aquest cas hi haurà control de variables estranyes, d'acord? Es podrà controlar variables de confusió. El seu objectiu, com sempre, fins ara, és estudiar la causalitat, sempre causalitat, però evidentment en aquest cas amb una metodologia amb un disseny no manipulatiu, d'acord? Metodologia selectiva. Dintre d'aquesta vessant en tindrem també l'enquesta, per exemple, no ex post facto, sinó selectiva. És a dir, dintre del disseny selectiu, metodologia selectiva, disposem del disseny ex post facto i també comentarem ja a la segona part del bloc FDI la informació de l'enquesta. A partir d'aquí, si us plau, com veieu, teniu en el tercer punt que m'indiquen dels 3 procediments que augmenten la validesa interna, que són la manipulació de la variable independent, l'assignació aleatòria i les tècniques de control, només utilitza una d'elles, que són les tècniques de control, però sense aleatorització, d'acord? I, molt important, com aquí veiem, el fet que no hi hagi manipulació no garanteix que la variable independent realment sigui independent. Per això parlem més aviat de variable exposició i en comptes de variable dependent parlem de variable de resposta, d'acord? I es diu en disseny ex post facto perquè el fenomen ja s'ha donat quan estem estudiant la informació. Perquè veiem clarament els 3 tipus, experimental, quasi experimental i ex post facto, característiques molt ràpides, d'acord? La formació dels grups, com podeu veure, en el disseny experimental és aleatorització. Quasi experimental sense aleatorització. Moltes vegades són grups naturals, com ja vam dir a la darrera classe. I a part també comentar-vos que a vegades el podem fer és l'aparellament, el matching també, d'acord? Però no hi ha aleatorització. I a l'ex post facto, ja que ja són grups formats sense que estigui intervenint l'investigador. Són variables que ja s'han donat. Aquí els grups no els podem formar de cap manera. Després, com s'administra els valors de la variable independent, o quan estiguem parlant en aquest cas d'ex post facto, de la variable exposició. Tant en l'experiment com el quasi experimental tenim manipulació de l'independent. En l'ex post facto no hi ha manipulació, simplement mesurem
L'altre dia fèiem un exemple, que era el fet corresponent a pares fumadors. Doncs només analitzar si has estat una família amb pares fumadors o els teus pares no eren fumadors. No s'hi pot fer res més, d'acord? No puc fer cap manipulació. I per últim, el mecanisme generador dels valors de la variable independent, és a dir, la variable d'exposició. Tant dintre dels dissenys experimentals com quasi experimentals, l'investigador provoca, genera, fa que aparegui al cap de la fi els diferents valors. Els podem provocar. Tu si vas a classe, tu no vas a classe, tu estudies 2 hores, tu estudies 40, tu fas el tractament, tu no el fas. Això ho podem provocar. En canvi, a l'ex post facto, l'investigador no pot fer res. És totalment desconegut a l'acció de l'investigador. Penseu que és el que més es diferencia respecte als altres. Però, assimilar als altres dos, a l'experimental i al experimental, és que l'ex post facto també procura la causalitat. Vol analitzar com la variable exposició influencia, determina a la variable resposta, tot i tindre en consideració que hi haurà una disminució de la validesa interna, perquè podran afectar molts més aspectes que no pas els que succeïen quan estàvem parlant de dissenys experimentals i dissenys quasi experimentals. Dintre dels ex post facto diferenciarem 3 tipus. Mireu, aquí s'aprecia molt clarament la informació. Tenim la població i tenim la informació cap al passat i cap al futur, bàsicament, d'acord? Si anem del present, on tenim la informació, mireu, bàsicament, jo aquí estic fent la recerca, com si diguéssim, d'acord? Llavors jo tinc variable resposta positiu, negatiu, i a partir d'aquí analitzo si estaven exposats o no, si estaven exposats positivament o no estaven exposats. Si jo començo aquella recerca, però això tot ja ha succeït, estem parlant, sens dubte, de cas control, d'acord? Que seria que tenim a la part esquerra. En aquest cas, seleccionem la mostra en funció dels valors de resposta, és a dir, en funció de la variable dependent, seleccionem que tingui una condició o una altra, i anem a mirar quins d'ells estaven en cada condició de la variable independent. Així és com faríem aquesta informació. Per exemple, jo puc mirar gent que s'ha suïcidat o no el darrer any, gent que estava visquent o anava de forma recurrent a ser psiquiatre, d'acord? A un hospital psiquiàtric. I mirem si es suïcida o no es suïcida. I podem mirar si havien tingut maltractament infantil aquestes persones. Llavors puc anar cap al parat i mirar si havien tingut o no maltractament infantil o abús quan eren infants, d'acord? Llavors, en aquest cas, tindríem això ja succeït, la gent ja s'ha suïcidat o no ho ha fet, i analitzem si han tingut o han patit o havien patit més aviat abús infantil. Això seria cas control. Després tenim la informació corresponent al transversal analític, d'acord? En aquest cas, de forma simultània, estudiem la variable exposició, podent ser positiva o negativa, i la variable resposta, podent ser positiva i negativa, d'acord? Agafem un moment puntual i en aquell moment estudiem totes dues variables. I després tindríem l'estudi o disseny etiològic de cohorts, d'acord? Que en aquest cas seleccionarem en funció de la variable exposició, per exemple, si han tingut pares fumadors o pares no fumadors, i a partir d'aquí estudiem la seva ansietat, la variable resposta. La variable resposta pot ser si ansietat o no ansietat, però a partir d'aquestes dades analitzem la informació, agafem els subjectes segons si els seus pares eren fumadors o no ho eren i analitzarem si actualment aquesta gent té o no té ansietat. Per exemple, són exemples que podem plantejar. Aquest es fa simultàniament en el mateix moment puntual temporal, que és el transversal analític, cas control, que correspondria des del moment present cap al passat, i després tenim del present cap al futur, que correspondria al disseny etiològic de cohorts. Evidentment, de tots ells, el que tindrà més complicació respecte a la temporalitat serà aquest d'aquí. Però aquí també moltes vegades jo no podré assegurar que aquests efectes siguin realment degut a aquestes variables, perquè poden haver moltes altres variables que no estiguin controlant. Però ara comentarem les característiques pròpies d'aquests 3 tipus de dissenys. Comencem pel primer, si us plau, que és el que va cap al futur, que és el disseny etiològic de cohorts.
Si us hi fixeu aquí, a la part dreta superior de la pàgina 21, on podem apreciar que partim, en aquest cas, l'estudi s'inicia en el moment que delimitem els dos grups, els que realment tenen exposició positiva i exposició negativa, d'acord? A partir d'aquí, seleccionem. Passa un temps i analitzem la informació corresponent a la variable resposta, si aquesta és positiva o aquesta és negativa. Llavors, en aquest cas, la variable independent com a tal, la variable posició, ja s'ha donat i la resposta anem a mesurar-la a continuació després del temps, d'acord? És el disseny aquest ex post facto que millor pot satisfer, evidentment, el criteri de temporalitat, d'acord? I per això s'acostuma a aportar evidència causal més sòlida que el de disseny de cas control i disseny transversal analític. És una mica la idea que ens aporta aquest tipus de disseny, l'etiològic de cohorts. Tot seguit tenim el casos i control, que com bé dèiem partim d'aquí, molt visual també en la informació gràfica. Partim, l'estudi s'inicia amb les respostes ja tingudes positives o negatives i a partir d'aquí anem cap al passat a mirar la informació de si han estat o no han estat exposats a la variable d'exposició. És a dir, en aquest cas, es reconstrueix retrospectivament la variable d'exposició i això, evidentment, no garanteix de forma totalment certa la temporalitat i, evidentment, és totalment vulnerable a biaixos retrospectius i de selecció, d'acord? És una solució que no és incongruent, però no seria la idònia si poguéssim escollir. Però la que ens comporta una situació amb més crítica és el disseny transversal analític. En aquest cas, l'exposició i la resposta succeeixen al mateix moment, d'acord? Per tant, evidentment, aquí no es pot garantir de cap manera el criteri de temporalitat. És a dir, variable posició i variable resposta simultàniament i es classifiquen per les possibles combinacions. No es garanteix la temporalitat i acostuma a ser el més feble dels tres per establir causalitat. Si mireu el gràfic, aquí tenim que en el mateix moment es plantegen les 4 combinacions possibles. No has posat resposta positiva, no has posat resposta negativa, si has posat resposta positiva, si has posat resposta negativa, d'acord? Llavors, aquesta seria una mica la idea de com plantejaríem el disseny transversal analític. Són els 3 tipus corresponents a dissenys ex post facto, que és on no n'hi ha manipulació de la variable independent, o perquè no es pot fer o perquè no és ètic. Si jo he d'analitzar com el fumar comporta càncer de pulmó, jo no puc dir, vale, ara a partir d'ara vosaltres 10 fumareu, vosaltres 10 no fumareu. Seria molt poc ètic, evidentment. Llavors, en aquest cas, ja sigui per falta de possibilitats, pares fumadors, mares fumadores, jo no ho he pogut plantejar, i hi ha aspectes que, èticament, evidentment, no serien congruents. Aquests 3 tipus de dissenys els tenim a la part inferior de la pàgina 21, tots ells explicats. Tenim etiològic de cohorts, casos i controls, transversal analític. Criteri de classificació, ho hem dit, en l'etiològic a partir de la variable exposició, d'acord? En canvi, cas i control a partir de la variable resposta. En canvi, en el transversal analític, alhora es mesuren la variable exposició i la variable resposta i es classifiquen en funció de les diferents combinacions. Temporalitat, etiològic, sí que es pot aportar evidència, evidentment, de la temporalitat, d'acord? Perquè s'exclou en aquest cas la variable resposta. El cas control no el garanteix, però es mira de forma retrospectiva. En canvi, el transversal analític és el que té pitjors condicions, ja que es fan al mateix moment i, evidentment, no pot garantir la temporalitat. Respecte a limitacions, l'etiològic, el problema que té és que és el més car i és poc eficient si la variable resposta té una baixa prevalença. Això és important, d'acord? I hi ha, evidentment, certa amenaça de selecció. El casos i controls té un biaix molt clar de retrospecció. Jo plantejo ja el que han succeït la depenent i vaig cap a l'exposició. Però per què vaig cap aquí i no vaig cap a unes altres? Clar, és que al cap de la fi hi ha molts aspectes que poden haver influït al fet que la gent acabi suïcidant-se o no.
Que pot tindre certa relació amb l'abús, sí, però potser n'hi ha altres que m'explicaven en major mesura. Llavors, evidentment, hi ha un biaix retrospectiu i a part que aquesta informació pot estar esbiaixada perquè oblidem aspectes, hi hagi records confosos, etc. Per tant, tot això són aspectes que poden estar influint negativament, d'acord? Llavors, quan parlem de selecció seria aquesta informació i el biaix retrospectiu, el fet que hi hagi records oblidats, memòries errònies, etc. I després, en aquest cas, quan parlem de les limitacions de la transversal, disseny transversal analític, evidentment, com no hi ha temporalitat com a tal, és el que més feble ens aporta la idea de causalitat. És la limitació per excel·lència del transversal analític. Amb això hem finalitzat tota la informació corresponent als tipus de dissenys que ens poden arribar a preguntar dins de l'evidència 1. Ara el que faríem serà comentar el següent bloc, el bloc de docu, bloc de documentació i cerca bibliogràfica. En aquest apartat no explicarem gaires coses, ja que la informació és bastant teòrica, però anirem fent referència a alguns aspectes, bàsicament ens centrarem en la revisió sistemàtica, informació que ens poden preguntar i que hem de conèixer per l'examen. Però altres aspectes són més teòrics i serà bàsicament que ho pugueu analitzar i ho pugueu mirar. Però a la següent classe comentarem tot aquest bloc sencer a la classe ja darrere, abans de poder fer exàmens per entendre millor el que ens pregunten a l'evidència 1. Ho deixem per aquí avui, qualsevol dubte, el que sigui, al grup de WhatsApp o, si voleu, a la classe en directe. Molta sort!